Hola, què tal? Aquest aparatet et canviarà la vida. És el Nuki Smart Lock 3.0 Pro. És una tanca, una tanca automàtica que gira la clau per tu i és com si tinguessis un conserge a la porta de casa sempre a punt i disposat per obrir-te la porta, només a tu i a les persones que tu vulguis. És molt segur. Nuki! Ai, Nuki! Alça tu, Nuki! I és que té més nom de mascota que de pany. Doncs ja t'asseguro que és una de les millors inversions que pots fer a la porta de casa teva. Que de fet jo ja n'he provat 2 o 3 anteriorment i aquest et puc assegurar que és el millor que he provat fins ara. Per què? Doncs perquè aquest té tot el que els altres no tenien. És que ho té tot, absolutament tot. Tot el que he provat en els altres panys i que no m'acabaven de funcionar bé perquè deia, mira, és que em faltaria això, és que em faltaria allò. El primer no tenia wifi. El segon, des de dins, només es podia obrir amb la mà. Aquest ho té absolutament tot. I a més, una de les coses que més m'agrada és que des de fora, des del carrer o des de la porta del replà de l'escala de veïns, no es veu que hi hagi res instal·lat, tot va per dins. I a més, no cal que canviïs el cilindre de casa teva, sinó que es posa sobre la clau posada des de dins i faràs servir la clau de sempre, perquè tu pots obrir amb la clau de tota la vida, sense canviar el cilindre, sense canviar el bombí. Tu, les claus que tenies, quan instal·les això, no cal que les canviïs per res. Tu arribes a casa, obres amb la clau i entres i Santes Pasques. I això per dins es posa sobre la clau posada i serà aquest mecanisme el que s'encarregui de girar la clau i obrir-te la porta. I de quantes maneres es pot obrir el Nuki? Doncs bé, es pot obrir d'una pila de maneres. La primera, ja te l'he dit, es pot obrir amb la clau, tranquil·lament. Des de dins no pots obrir amb la clau perquè la clau està, agafada amb el pany. Aleshores, tu com pots obrir? Doncs de 2 maneres. Pots obrir manualment amb el pom, crac, crac, perquè té una rodeta que gira, és com si obrissis amb un pom qualsevol porta de tota la vida, o també pots obrir amb aquest botonet del mig. Tu piques el botonet i faràs i s'obrirà la porta. Però clar, això gasta bateria. Tu depèn del costum que tinguis, Pots obrir amb el botó o pots obrir manualment. Cap problema. Tant una cosa com l'altra van superbé. Ja tenim 3 maneres d'obrir, amb la clau, amb el pom i amb el botó. I encara n'hi ha més, perquè això té connexió Bluetooth. Es connecta al teu telèfon mòbil i es connecta al teu telèfon mòbil per comunicar-se amb l'aplicació de Nuki, que tu des de l'aplicació de Nuki tu pots veure en quin estat està la tanca. Si està la porta desbloquejada, que no li has donat aquelles 2 voltes de clau, també pots veure si està oberta. I tu tot això ho pots veure des de l'aplicació. Aleshores, quan arribes a casa, és molt fàcil perquè treus el mòbil, llisques cap a una banda o llisques cap a l'altra banda i llavors li estàs donant la instrucció al pany perquè s'obri i directament només has d'empènyer una miqueta i ja s'obrirà. Però si tu ets d'aquelles persones gandules, supergandules, que ni tan sols volen treure el mòbil per obrir, tu pots obrir directament apropant-te a la porta. Si tu configures com l'has de configurar, només que t'aproximis una mica a la porta, ja s'obrirà màgicament. I això és perquè té una funció d'obertura automàtica per proximitat que fa que quan tu t'allunyis de casa els metres que tu li diguis, 50, 100, 300 metres, els que siguin, llavors l'aplicació es posarà en mode que la propera vegada que t'acostis a la porta, quan el mòbil i la tanca es tornin a trobar a través de Bluetooth, la tanca s'obrirà. 2 voltes, clinc, i ja està. I ja pots empènyer i ja està obert. Tu saps la flipada que és sortir de l'ascensor amb tota la xuleria, acostar-te i pam! Que se t'obri la porta, per favor. I ja posats, que no sé si t'ho havia dit, però com que això també té connexió wifi, que se't connecta al router i té connexió a internet, tu encara que no estiguis davant de la porta, tu pots obrir el Nuki directament des d'allà on estiguis del món. Tu ara imagina't que et ve la sogra a portar-te una lasanya. Hola, Víctor! Què t'he portat la lasanya? M'he deixat la clau. No puc entrar, deixar-te... Jo te'l volia deixar allà a la cuina perquè te la mengessis per sopar. Em truca a la feina. Víctor, que em pots obrir? I jo, esclar, faig zip. Oh, it's magic! I sí, és màgic, però escolta, passi. I qui diu lasanya diu macarrons. Però si tu ets d'aquelles persones hipergandules que ni tan sols vol treure el mòbil quan la teva sogra et ve a portar els macarrons, el Nuki també té la capacitat d'obrir per veu. I tu li pots dir, ok Google, obre'm la porta, i Google t'obrirà la porta, però no li obrirà a qualsevol, només te l'obrirà a tu, perquè abans d'obrir-te la porta et dirà ¿cuál es el código para abrir? I et demana un PIN, i tu li has de cantar el codi, i si el codi és el correcte, aleshores procedirà a obrir la porta. I tot això des de la gandula o prenent-te un mojito o fent el que sigui. I si no és OK Google, serà Alexa. Alexa, abre la puerta de arriba. ¿Cuál es el código de voz para puerta de arriba? Tararí que te vi. Abriendo.
Un momento. I per si això et semblés poc, també pots obrir a través d'un seguit d'accessoris que també es venen a la botiga de Nuki. Aleshores, pots obrir amb un teclat numèric. Pots obrir amb un teclat numèric que tu assignes un numeret a la persona que sigui, tu des de la teva aplicació gestiones i tu li envies aquí, pum, aquest número serà per tal persona. I vindrà el nen de l'institut, o vindrà la tieta que li has donat el número perquè pugui entrar, o la senyora de fer feines que entri amb el número directament. Doncs sí, són uns codis de 6 xifres que curiosament el teclat no té el 0, que dius, ostres, i si el meu codi preferit inclou un 0, doncs no el pots posar. No, ha de ser de l'1 al 9 i de 6 xifres. I aleshores qui sigui doncs entrarà tan tranquil·lament. Tu també pots convidar altres persones a que entrin sense necessitat de tenir cap codi numèric. Tu, des de l'aplicació de Nuki, tu pots enviar codis virtuals perquè aquestes persones s'instal·lin l'aplicació, afegeixin el teu codi i llavors tindran la tanca també disponible per obrir des de casa, des de davant de la porta, des d'on sigui, com si fossis tu. Han de ser persones, evidentment, de confiança. Que tu després els hi pots revocar, aquestes invitacions, no hi ha problema. I també hi ha altres accessoris, com per exemple el comandament a distància. Fixa't, és el Nuki Fob, que tu li pretes el botonet, mic, i la porta s'obre. Tan senzills com això. Això és per la iaia. Això és per la iaia. Per això s'ho endú la iaia amunt i avall i després, quan arriba a casa, com que no se'n recorda mai del codi numèric i tampoc té la vista gaire clara com per encertar la clau en el pany, doncs té el mando aquest que li apreta el botonet i s'obre la porta automàtica i màgicament. I després també tenen un altre accessori que és un lector d'empremta digital perquè les persones que vulguin puguin entrar a través de l'empremta digital. Però encara jo crec que no han fet la gran campanya de llançament, o sigui que jo ho deixo anar, que tenen aquest aparell per obrir amb el dit, però que de moment, a la botiga de Nuki està i tu te'l pots mirar. I després a l'hora de tancar també tot és molt fàcil, perquè tu quan entres arribes, entres, tanques la porta darrere teu i te'n vas cap allà, jo què sé, a treure't les sabates i la porta, al cap de 5, 10, 20 segons, els segons que li diguis, es tancarà automàticament amb 2 voltes de clau. Això també és configurable. I les piles què? Quan duren les piles? Com funciona això de les piles? Doncs mira, les piles funcionen la mar de bé perquè et ve amb un Power Pack, aquest és la versió Pro, el Smart Lock 3.0 Pro, que ve aquí, tu li poses el mòdul de les piles i això, les piles aquestes, que són recarregables, ara t'explico com es recarreguen, les piles aquestes et duraran aproximadament 2-3 mesos. A la botiga d'ells diuen que et dura fins a 6 mesos, però a mi la meva experiència és que no duren tant. Duren 3 mesos, depèn de com l'utilitzis. Si hi ha molta gent a casa que obren i tanquen la porta, entren i surten, doncs és normal que et duri molt menys. Si ets una persona que viu sola i et passes el dia fora i només l'obres i la tanques una vegada al dia, doncs és normal que potser sí que et duri 6 mesos. En principi, per una família normal, la mitjana són 3 mesos. Que tampoc està tan malament, perquè, de veritat, carregar-lo és un plis, perquè el pack de piles aquest es treu i aquí hi ha un port USB tipus C, el típic dels carregadors de mòbil actuals. Poses aquí, te'n vas a dormir, el poses a carregar i a l'endemà quan et lleves ja ho tens carregat, ho tornes a posar i aquí no ha passat res. O si ho prefereixes, si et fa mandra treure el Power Pack aquest de les piles, doncs ja pots carregar directament. Si tens un cable prou llarg que arribi, doncs et pots carregar directament amb la tanca posada i amb les piles posades i la carregues i allà es queda. O sigui que més facilitats no et poden posar. Però bueno, i de preus què tal? Com està la cosa? Home, doncs a veure, tampoc és una cosa que és ultra barata, no són preus populars. La tanca, l'Smart Lock 3.0 Pro de Nuki costa 269 euros. Després, el sensor de porta oberta, que es ven a part, costa 39 euros. Jo et recomano que ho tinguis, perquè si no la porta segurament no se't tancarà sola. Després, el teclat costa 79 euros i cada mando a distància que compris costa 39 euros. Jo el que et recomano és que si dius, ostres, si t'agrada un invent com aquest i t'ha fet el pes i dius, ostres, doncs potser provo comprar-me'l, no t'ho compris tot de cop perquè és una fortuna, però et compres primer l'aparell principal, el sensor de porta i el mes següent doncs et compres el teclat numèric i el mes següent, doncs si vols, doncs et proves a comprar-te un mando a distància que veuràs que va superbé i si ets molt tequi, doncs potser amb el mòbil ja en tindràs prou perquè hauràs activat l'obertura per proximitat i no et caldrà cap mando a distància. Bé, doncs tot això és que cadascú s'ho faci a la seva conveniència, vosaltres us ho mireu i tal, i jo ja us he dit el que hi ha i si us ho compreu bé i si no, Santes Pasques. Que vagi molt bé, ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau.